Hola, bona tarda. Bona tarda. Gràcies per atendre el canal Euroàrab. La primera pregunta és si pots explicar els objectius generals de l'associació Darna. Mira, nosaltres bàsicament tenim molts objectius, però bàsicament treballem amb la prevenció d'actituds violentes, per dir-ho d'alguna manera molt resumit, no? I entenem que la prevenció es treballa bàsicament des dels punts que són més propers a l'individu. En aquest cas parlem de família, parlem d'ajuntament i parlem d'escola, no? Bàsicament el que nosaltres volem fer és fomentar actituds propositives, laiques. Tenim molt clar que sempre han de ser laiques, no? I entenem que amb la nostra feina, amb la nostra petita i humil feina, incidim amb l'element fonamental per garantir una bona convivència, que és la prevenció d'actituds violentes. I quin era l'objectiu d'organitzar un iftar popular avui al Sí, barri de Rabat? bàsicament l'objectiu té a veure amb la nostra identificació, és a dir, diguem-ne que és un acte públic i volíem fugir de l'iftar clàssic, ple de corbates, ple d'institucions. Ja ens agraden les corbates i les institucions, però nosaltres creiem que el nostre iftar ha estat l'iftar dels nois, dels nostres nois, no? I ho hem fet per ells. Bàsicament el que volem és garantir, entre cometes, donar-nos a conèixer per garantir la continuïtat de l'activitat que estem portant a terme amb els nois, no? I bàsicament la finalitat ha estat aquesta, és a dir, ho hem fet no per aconseguir fons, però sí per aconseguir una certa sensació d'identificació de la gent del barri amb el seu equip, per dir-ho d'alguna manera. Nosaltres a nivell d'interculturalitat el que hem constatat és que en aquest tipus d'iftars no sol haver-hi massa interacció, diguem-ne, entre persones autòctones, per dir-ho d'alguna manera, i persones d'origen marroquí o persones musulmanes. Què creus que tu que falla per realment que la gent autòctona s'apropi a aquest tipus d'iftar? Bàsicament la comunicació. O sigui, jo crec que vivim en esferes amb les que tenim sensació de que estem comunicats i realment no estem comunicats. I bàsicament no tenim una primera experiència, no? La comunicació, per fugir del prejudici, té a veure amb el contacte, amb la manera, amb tocar-se d'alguna manera, no? I això jo crec que encara no ho fem. Que parlem d'interculturalitat, parlem de multiculturalitat, però finalment no tenim el contacte directe, sinó que moltes vegades ens regim només que pel prejudici. I com creus que podem apropar-nos als autòctons, o diguem-ne, sobretot les persones que... Jo crec que ens hem d'apropar en dues velocitats, en dos sentits, no? D'autòctons a al·lòctons i a l'inrevés, no? I bàsicament jo crec que ens apropem, com et deia abans, pel coneixement, per la via del coneixement, és a dir, quan un vol conèixer, quan un vol vèncer els prejudicis, el que ha de fer és apropar-se, contactar, fer un té, fer un cafè, preguntar i sobretot escoltar, i és el que no fem, bàsicament. I creus que les institucions no s'estan apropant els menors no acompanyats com haurien de fer-ho? Crec que no s'estan apropant. El que no sé és realment la dimensió de la problemàtica de l'administració. Del que sí som conscients, i a Darna som molt conscients, és que és un problema que cada dia és una miqueta més gran. I si no treballem avui, vol dir que d'aquí 2 mesos treballar serà pitjor i d'aquí 2 anys encara serà pitjor, no? Diguem que els moviments, entre cometes, migratoris són consubstancials a la natura humana i a Barcelona cada vegada hi haurà més gent així. O actuem ja, o si no acabarem tenint un problema de convivència, és el que absolutament ningú vol, tenir un problema de convivència. I quina mesura recomanaries per poder millorar? Ostres, em demanes que t'arregli el món, ara em demanes que t'arregli el món, no? No sé quina mesura en concret, no? Però torno a insistir, la comunicació, el coneixement, vèncer el prejudici, això són eines fonamentals, no? Tant pels nostres nois, en aquest cas, és a dir, han de conèixer el món, nosaltres de Darna els donem l'oportunitat de tastets, d'anar coneixent diferents professions, diferents maneres de fer les coses, perquè finalment vegin que realment, fruit normalment de l'esforç, la gent acaba aconseguint coses, però per això no has de tenir un món en contra. I sé que moltes vegades poden tenir els nois, poden tenir la sensació de que tenen un món que Occident està en contra, que els té estigmatitzats, moltes vegades és veritat, però llavors hem de treballar en aquest sentit, hem de vèncer prejudicis, hem de posar a la gent el seu nom, ens hem de tocar, per dir-ho d'alguna manera. I creus que els joves menors acompanyats es senten barcelonins o no? Tu et sents barceloní? Jo sí. I per què? Perquè sent que aquesta també és la meva ciutat. Bueno, llavors, si els joves no senten que és la seva ciutat, probablement nosaltres tenim molta responsabilitat amb això. Segurament ells també, però quan tu arribes a un lloc has de fer coses, però el lloc t'ho ha de posar fàcil, no? I realment, diguem-ne que l'entorn de la nostra societat no necessàriament ajuda a que passin aquestes coses, no? I experiències com aquesta sí que ajuden des del meu punt de vista, no? Però si no, t'ho torno a dir, és a dir, molta de la informació que nosaltres tenim, els barcelonins, no? Sobre persones estrangeres, les tenim gràcies als mitjans de comunicació, no la tenim per una experiència directa. Llavors, els mitjans de comunicació, per bé o per malament, estan plens de prejudicis en aquest sentit. Llavors, si el nostre contacte amb persones de cultures diferents és amb el filtre del mitjà de comunicació, no anem bé.
Si el nostre contacte és sense prejudici i el que volem és això, que la gent faci actes com aquest. Realment estem parlant de convivència, finalment, i el que volem nosaltres és això. I la convivència hauria d'anar més enllà del sexe, del teu credo religiós, de la teva cultura. Realment tenim molts problemes en comú, tractem de solucionar-los d'una manera comuna. Perfecte, doncs gràcies per l'entrevista. A vosaltres.